Nou revés de l'Ajuntament de la Raguna al projecte de l'Associació Islàmica a Salam de la Ciutat per la instal·lació d'una mesquita al barri de Sant Pere i Sant Pau. El proper plenari del Consistori de Raguna denegarà l'aprovació inicial del pla especial d'aquest nou centre de culte perquè no compleix la normativa urbanística vigent. Així es desprèn d'un informe municipal que es basa en la mateixa raó que ja va esgrimir quan va paralitzar el pla especial per primera vegada el mes d'octubre passat, i és que el local no disposa d'un accés independent des de la via pública i s'hi hauria d'accedir a partir d'uns espais que són comunitaris del conjunt residencial situat a l'anomenada Cooperativa Tàrrega i, per tant, no serien privats i exclusius del centre religiós. La possible instal·lació d'aquesta mesquita ha causat en els darrers mesos una forta controvèrsia al barri tarragoní, amb una concentració de la ultradreta en contra inclosa.